que avui és una preestrena del Baró, de la pel·lícula que tots heu protagonitzat d'alguna manera, i abans els hi comentava a la Marta i al Jordi. En veritat això havia de ser una cosa més casolana, més propera, més d'estar tots tranquils, no res oficial, no res jo aquí dalt amb el micròfon, tenia uns papers apuntats que me fa vergonya inclús agafar-los i llegir-los perquè no els veig. Me fa il·lusió tornar-los a veure i més no disfressats, així més o menys els vaig coneixent a tots, però hem de fer una mica de temps fins que vingui tothom i començarem. Penseu que a partir de demà estarem tota la setmana fent el festival. Això implica que a les 6, exactament com avui, no, la puntualitat segur que no, però a les 6 començarem a passar cada dia una d'aquestes produccions, és a dir, cada any Cinemark s'ha dedicat a ficcionar un personatge de Pineda i després a les 7 passaran al concurs de curs, per això fem el festival, per portar-nos. Us presento l'Estel, que està allà asseguda, ara s'aixeca ràpida, no, tranquil·la, i el seu company musical, per dir-ho d'una manera, en Carles, que encenaran l'activitat d'avui. L'Estel, com molts sabeu, és la protagonista de la pel·lícula. Espero convèncer-la perquè sigui la prota de la pel·li que farem l'any que ve, que no deixa ser la segona part del que veureu avui, per tant és un final a mitges, ja després m'ho comenteu. I ella, quan va venir al càsting, li vaig preguntar què sabia fer, em va dir, jo sé tocar el violí. I clar, jo a l'època medieval el violí dic, no el tinc controlat, no està posat en el guió, saps què? Ho deixem per la inauguració del festival i allà ens ensenyaràs a veure què tal. Jo crec que quedarem impressionats. Jo no l'he vist mai, per tant, és per tots nosaltres, a no ser que algú l'hagi vist ja, és un privilegi tenir-la aquí i que hagi dedicat el seu temps a venir amb en Carles i que ens toqui Juego de Tronos. Quan vulgueu. Ficció. Parlant de ficcionar, una altra banda sonora molt important, que és la que escoltarem ara, deixaré que l'adivineu, tot i que va de pirates.
amb un rodatge no tot són flors i violes. Gràcies Gerard, gràcies Estel, gràcies Jaume, no sé si ha pogut venir, no hi és, que com a actors principals més els 28 restants i tots els figurants que venen darrere, que són 150, menys de 150, han fet possible el Baró del Montpalau. Gràcies per venir al càsting i provar sort. Mirar d'aconseguir fer realitat el vostre somni també és el nostre somni i, com veieu, ha estat possible. Volem agrair també la participació de l'Associació de Fotògrafos de Pineda, a més d'en Jordi Jalabert, que ens va cedir les seves fotos, l'Oriol Arnau, de Canet, l'Edna Mora, la meva filla, de Calella, i en Pere Bru, de Barcelona. I per fer possible una ballada més maca, us deixo de nou amb l'Estel i el Carles, amb la seva interpretació de La vida és bella. Un moment. Gràcies al director i al guionista. Tot plegat és com màgic. Diuen que les pel·lícules surten bé quan tenen duende, que les coses flueixen amb aquest equip, aquest any, aquesta gent i aquest poble, això passa. Per alegrar-nos encara més, us convido a una penúltima interpretació amb l'Estel i el Carles, practicant aquesta màgia que parlaven, i ens ofereixen un tema del film de Harry Potter i la cançó Head Winston.
Gerard? Va, aquest templari. Te deixo 2 segons perquè rumis la resposta. No, tranquil, serà breu i concisa ja. Bueno, primer de tot, bona tarda a tothom. I, bueno, aviam, la meva experiència com a tal, sempre m'agrada explicar una petita anècdota, que és la que sempre explico, que jo en principi em vaig presentar per ser figuració, no per fer tampoc ni paper principal, ni res per general, bueno, pel tema dels tatuatges, com podem veure. I jo anava acompanyat també d'en Jaume, que és company meu, perquè van fer doblatge. I, bueno, més que res és això també, que jo vaig vindre per fer de figuració i em van veure també les pintes també, amb el tema de la veu i tot, i van dir, per què no proves de fer un personatge principal? I jo, aviam, està complicat, però podem intentar-ho. I al final així va sortir també la cosa i al final vaig acabar fent jo de Baró de Montpalau. Però bueno, dic, al final també ha sigut una bona decisió, crec jo també, i ha sigut una bona experiència per tots, crec jo també. I no només per la primera part, sinó per la segona, ja t'ho vaig dir també ja. I bueno, simplement agrair a tothom també que ha participat en el curtmetratge barra pel·lícula, que moltes gràcies perquè això hagi pogut anar tirant cap endavant i que ha sigut un plaer per mi i que ho he disfrutat com un nen petit també. Moltíssimes gràcies a tots. Bé, jo em vaig presentar a l'últim moment, vull dir, és que tancaven les portes. Va ser com un moment, em presento també. I bueno, més per l'experiència, jo en cap moment pensava que m'agafarien, o sigui, això tot... I res, llavors al cap d'un temps em van trucar, què et sembla fer d'Elisenda? I jo, però l'Elisenda no era la protagonista? Sí, que dic, bueno, va, doncs som-hi. Així que gràcies per l'oportunitat. I res, a part d'això, moltes gràcies per les 150 persones que han passat pel curtmetratge, per l'equipàs que hi ha darrere, perquè nosaltres posem la cara, però vull dir, la Trezzo, en Pere Garriga, les hores que ens ha dedicat a nosaltres, bueno, és que tothom, el vestuari, heu fet meravelles, vull dir, arribàvem al set i vèiem el vestuari que hi havia i uau, però si això és superprofessional. O sigui que... Sí, sense vosaltres això no hagués sigut possible i sí, la segona pel·lícula, si m'hi voleu. Moltes gràcies. Merci. Deixem un últim tema per l'Estel i el Carles i després d'això ja ens ensenyarem la pel·lícula. Toqueu l'Último Mexicano?